En aquest dia entelat que tenim sobre la comarca de l'Horta, les portades dels diaris se'n van plenes sobre el caos per poder sortir de Kabul i el fet que un jutge hagi pogut frenar la devolució sospitosa dels menors del centre d'internament dels migrants de Ceuta cap al Marroc. També hi ha espai per a l'incendi d'Assuévar, que ha socarrat 220 hectàrees del parc natural de la Serra d'Espadà. A nivell de País Valencià, el molt honorable president de la Generalitat marca el 6 de setembre com a inici de la desescalada, un dia després de la crema de les falles previstes fora de calendari i que tanta polseguera mediàtica estan alçant, i un dia abans de l'inici del curs acadèmic en infantil i primària. Mentre això passe, mentre això hagi de passar i els fallers hagin de prendre els carrers fora de calendari, mentre algunes ciutats tornen a viure el caos del trànsit sobrevingut per unes falles pel setembre, el procés de vaccinació ha de seguir endavant i procurar que els joves entre els 12 i els 19 anys passen a formar part de la població inoculada.